Avui estem fent un programa més de la ràdio de l'Agència de Comunicació Intercultural Itacat, mitjà que treballa conjuntament amb la xarxa Barcelona Antirumors. I avui tenim amb nosaltres a Ricard Zapata. Bona tarda, Ricard. Hola, bona tarda. Ricard és catedràtic del Departament de Ciències Polítiques i Socials de la Universitat Pompeu i Fabra. És director del GRITIM, del grup de recerca interdisciplinària en immigració en la mateixa universitat, i del màster en estudis de migració. També és membre del Consell d'Administració de la Xarxa Europea de Migració Internacional i Cohesió Social d'Europa, presideix el Consell d'Afers Exteriors i és l'actual coordinador d'Euromedmig, una xarxa euromediterrània de recerca sobre immigració i Euromedmig, càtedres homones de la cartografia dels estudis europeus sobre migració al Mediterrani. A més, és membre dels consells editorials de diverses revistes acadèmiques i col·laborador ocasional en debats polítics i mitjans de comunicació. Les seves línies de recerca aborden qüestions contemporànies de la democràcia liberal en contextos de diversitat, especialment la relació entre democràcia, ciutadania i migració. I actualment treballa en migració mediterrània, ciutats de migració i desenvolupament del paradigma de ciutadania intercultural, que per això està aquí Ricard en el nostre programa. Ricard, ja portem més d'una dècada parlant d'interculturalitat, no només en el camp acadèmic, sinó també aplicat al disseny de polítiques migratòries. Des d'aquesta teoria, què realment s'ha pogut posar en pràctica? Aquí és una bona pregunta per començar, perquè realment és veritat que fa ja temps, diguem, des del punt de vista de la Unió Europea és el del 2008, que és quan comença en el Consell d'Europa, comença, diguem, el programa d'Intercultural Cities, i el 2008 és important perquè és l'any on Europa es declara també l'any per al diàleg intercultural. I per tant, aquesta parauleta que és interculturalisme com una teoria o un paradigma per orientar polítiques públiques en concret, data del 2008, però sí que és veritat que a Barcelona, molt abans, des del 1997, podríem dir, que va apostar per aquest enfocament de política intercultural. És veritat que estem a temps de fer com un balanç, no? De dir, què és el que s'ha fet fins ara, fins a on s'ha produït, etc. I clar, fer un balanç significa també tenir alguns indicadors o algunes dimensions per poder avaluar el que s'ha fet, etc. No? I a nivell de Barcelona, jo des del meu punt de vista, aquesta aposta per la interculturalitat de Barcelona, que és una referència en aquest sentit, d'haver apostat inclús abans que el Consell d'Europa per al tema de la interculturalitat, va ser un encert. Coneixem molt bé la societat de Barcelona i a Catalunya, doncs apostar perquè dir que l'acomodació o la incorporació dels immigrants dintre de la societat passa primerament per promoure el contacte i promoure les interaccions, això que ara pot ser i pot semblar d'una manera així simple i òbvia, doncs en aquells anys no ho era, perquè en aquells anys estaven sota un paradigma, que és el paradigma multicultural, que apostava per unes polítiques molt més específiques cap a estrets diferenciadors culturals de la societat i dels immigrants amb les seves cultures que venen aquí, etc., però sense apostar per la interacció. I des d'aquest punt de vista jo crec que va ser un encert. El balanç que podem fer, home, jo crec que el balanç és positiu. Segurament hi ha moltes coses pendents en fer el balanç, però el balanç és positiu perquè penso que el tema de la interculturalitat està bastant arrelat, jo inclús diria com un projecte de ciutat, encara que dintre de lo que són les narratives, doncs seria, diguem, molt aconsellable que inclús l'equip director de l'alcaldia de Barcelona doncs en parlessi molt més d'interculturalisme com un projecte de ciutat, però jo crec que el camí ja està traçat per anar-hi cap allà. Coses que falten. Home, jo crec que una de les coses que falten prioritàriament és implicar la ciutadania d'aquí. Jo crec que això és una,
és un tema, el que és el món associatiu està implicat bastant, el que és el món de la cultura cada vegada s'està implicant bastant en aquestes activitats interculturals de promoció de les relacions, etc., entre persones de diferents orígens, que això és la clau de l'interculturalisme. Però penso que aquí el que nosaltres nomenem la consciència de la diversitat, és a dir, diversity awareness, és a dir, el fet de que les persones siguin conscients de que estan en un entorn de diversitat i que aquest entorn és inevitable, vull dir, no hi ha manera de, diguem, de que aquest entorn, una narrativa que digui que aquest entorn és modificable o que podem reduir la diversitat, és mentira. Vull dir, la diversitat és una dinàmica històrica que estem aquí, i per tant el millor és veure com gestionar-lo, no? I l'interculturalisme doncs aposta per el contacte entre immigrants i per el contacte entre immigrants i ciutadans d'aquí, és a dir, contacte de tothom. Jo penso que una de les apostes que falten encara és que realment que l'interculturalisme, que ja ha penetrat, podríem dir, en les estructures polítiques i socials, que penetri en la societat en si, és a dir, que els ciutadans d'aquí, és a dir, els nostres veïns, els veïns que tenim al primer i al segon i al tercer, si vivim en un pis, doncs que quan es parli d'interculturalitat sàpiguen què és el que hi ha darrere i que sàpiguen que això és el mateix que qualsevol altre branding de Barcelona, com la telefonia mòbil o que sigui, encara que siguin inexperts, però que almenys els hi soni, no? Tot això, jo crec que això encara falta penetrar. Segurament que aquí polítiques que fan falta són polítiques que realment intenti penetrar en aquells llocs on encara no ha aconseguit penetrar, no solament a nivell de barri, que això és important també, i en algun uns barris que encara no ha penetrat, sinó també a nivell de societat i a nivell de, diguem, de la ciutadania d'aquí, on aquest terme segurament els hi sona com bueno, això va d'immigrantes, és a dir, no va per a mi, aquest és el fallo, això no pot ser. Sobretot si creiem en realment que el projecte intercultural ha d'incloure sobretot els ciutadans d'aquí també. Ara s'està treballant des de la Generalitat el Pacte Nacional per la Interculturalitat, que té com a objectiu el que tu deies, no? La interacció. Uh-huh. Ja, jo crec que, no sé tu què penses, però jo ja he deixat de parlar d'integració, no? Com el fet, sí, sí. El fet en que la persona que uh-huh. ve de fora faci tot l'esforç per integrar-se i pertanyar a aquest nou context, sinó que hi ha una interacció, com tu ho dius, el reconeixement també d'aquesta diversitat cultural. I com creus que es pot assolir els objectius d'aquest pacte? Bueno, a veure, la metodologia d'aquest pacte segueix una mica la metodologia, a més, el promotor és el mateix que el pacte d'immigració de fa uns quants anys, ja, jo crec que ja fa més de 10 anys, diria jo, i per tant, bueno, s'inscriu d'alguna manera dintre d'aquesta renovació, del nou context, i per tant jo ho celebro que l'actual secretari d'immigració, l'Oriol Amorós, doncs aposti fermament, i com ja coneixem tots la capacitat de treball que té l'Oriol Amorós i la capacitat d'implicar a tot el seu equip en un projecte, doncs a mi em sembla molt bé que el tema interculturalisme passi, diguem, i que sigui d'alguna manera a nivell de xarxes internacionals, a nivell jo diria quasi de l'estat espanyol, que aposti per això, perquè jo crec que és molt necessari, perquè l'interculturalisme és veritat que és un projecte de ciutat, i per tant l'interculturalisme és una política pública que és està molt més identificada a una escala local, perquè la promoció del contacte de l'esfera pública, de l'espai públic, etc., la gestió urbana de la diversitat, tot això és ciutat, però és veritat que les ciutats, per poder, diguem, fermament apostar per aquest model, moltes vegades necessita les complicitats, i una de les grans complicitats és el nivell superior, i la Generalitat és una d'elles, és a dir, si la Generalitat comença a fer com projecte de país, d'alguna manera, igual que parlava abans de projecte de ciutats, doncs projecte de país, el tema interculturalisme, doncs això és molt important, perquè d'alguna manera segurament que tindrà un efecte
no sé si expressar-me així, però contagiós cap a totes les ciutats que tenen immigrants i que no solament sigui Barcelona. Segurament que la Generalitat té molt més força d'influenciar Mataró, Arenys i totes aquestes ciutats per l'aposta de l'interculturalisme que no pas Barcelona, perquè és més igual. Per tant, des d'aquest punt de vista és molt important que Aurora Amorós aposti per això. Ara bé, també és important veure les diferències. No és el mateix apostar per una política intercultural a nivell local com a nivell, diguem, de Generalitat o de país o de Catalunya. No? Senyalo dues diferències fonamentals. Una d'elles és que la dimensió de la Generalitat treballa amb un sentit de pertenència, un sentit d'identitat nacional que segurament no pot renunciar, perquè això és la Generalitat, és el seu projecte, el projecte nacional, que segurament a nivell local no es fa tan necessari per promoure, diguem, el sentiment de pertenència, no? I per tant, si l'interculturalisme és una estratègia, d'alguna manera, per incorporar a tota la societat amb la seva diversitat e interactuar entre ells, i que aquesta interacció promou un sentiment de pertanyer a una comunitat, doncs segurament aquest sentiment de pertenència a nivell local no necessàriament ha de passar per la nacionalitat. Segurament que a nivell nacional passa per això, inevitablement. Per tant, aquí tenim una dimensió que addicional que segurament bueno, pues anava a dir dificulta a nivell acadèmic, no estic posicionant-me sobre això, ben al contrari diria jo, no? Però d'alguna manera s'ha de tenir en compte aquesta dimensió, això, i aquesta dimensió segurament invita a reflexionar sobre l'aplicació de l'interculturalisme a nivell de Catalunya molt més diferent que a nivell local. Una altra dimensió, perquè he vist que hi havia dos. I aquí, bueno, pues en la presentació que comentaves abans del llibre, doncs això jo ho vaig enfatitzar molt, que un dels grans reptes que tindrà aquí la Generalitat és que la diferència que hi ha en referència al pacte d'immigració és que no solament és un pacte que es fa amb la metodologia pròpia de Catalunya, de tots els pactes, és a dir, de baix cap a dalt, des de la societat cap a dalt, i això s'ha de fer així, això és la nostra característica distintiva a Catalunya i s'ha de continuar a fer així, però el de baix cap a dalt no significa solament el món associatiu, no significa el món cultural o el món econòmic, sinó que significa un món que no podes oblidar, que és el món local. I aquí les ciutats estan implicades en aquest pacte? Pregunto. Aconseguirà Oriol Amorós implicar a totes les ciutats de Catalunya a través de mediadors com l'associació diguem l'associació d'ajuntaments o la federació d'ajuntaments, perquè aquí tenim una estructura bifàlica, perquè hi ha dues associacions, segurament hi ha elements ideològics darrere, però segurament això és una anomalia, que hi hagin dues entitats que agrupin al món local, sí, i ja no passo per diputacions, perquè així ja que també tenen aquesta funció. Per tant, aquí tenim una estructura política que segurament que no tenim un interlocutor de tots. Per tant, aquí jo crec que té una dificultat, però la gran dificultat, i jo crec que el gran repte per Oriol Amorós, és d'implicar a les ciutats. Si no l'aconsegueix, jo personalment bueno, pues em quedaré amb l'ampolla mig plena. Bé, està clar que s'ha començat tot un pla de participació, com tu dius, a intentar implicar a la societat civil, al món associatiu, a tenir molt en compte les veus d'activistes antiracistes, migres, no? Que també és una altra vessant molt important per posar-se d'acord sobre el llenguatge que s'utilitza, que passa, no? Que passen molts filtres i que en aquest món és molt, molt delicat, per així dir-ho. I sí, la veritat és que s'està fent un treball que trigarà el temps que sigui necessari. Però la meva pregunta és, tu parlaves molt bé de nivell local, no és el mateix
Continuar desenvolupant el pla d'interculturalitat que s'està fent a Barcelona, que ja ha començat gairebé 10 anys, i això traslladar-lo amb tot el que això implica amb un poble. Doncs tu que vius en un poble, ara que jo visc en un poble també aquí del Maresme, quines podrien ser els avantatges i desavantatges de... Home, jo crec que jo no veig que el context és molt més avantatjós. A veure, avantatjós en, però que s'ha de... Primer, en un poble les relacions cara a cara de proximitat són molt més pronunciades. Per tant, també es pronuncia molt més els conflictes que poden haver-hi entre ells, no? Perquè és el món més de no de cognoms, sinó de nom propis. Ens saludem per nom propi, no ens saludem per cognoms, com en una ciutat que no sabem qui és, o etcètera, no? Per tant, l'anonimat no existeix tant en un poble, per tant, aquesta dimensió de proximitat és molt més forta i això implica també que s'incrementa molt més qualsevol cosa que sigui conflicte, que sigui tal, perquè d'alguna manera implica molta més gent. Per tant, el tema de la interculturalitat, si bé és cosubstancial a l'interculturalisme, la proximitat, les relacions entre veïns, etc., en un poble tot això s'ha de dimensionar amb aquestes característiques d'una proximitat molt més forta, no? I per tant, clar, la promoció d'alguna manera de les relacions entre persones de diferents orígens en un poble s'ha de dimensionar molt més per part de l'Ajuntament o per part del món associatiu ja existent, doncs s'ha de dimensionar més que no pas en una estructura urbana molt més àmplia com pot ser Barcelona, etcètera, no? Tenint en compte que hi ha molts districtes de Barcelona que són molt més grans que Sant Pol en número d'habitants, per tant, diguem que és molt diferent. Una altra cosa també que jo crec que s'ha de tenir en compte és que és un avantatge això, i està en relació a el que tu comentaves abans del pacte per la interculturalitat, etcètera, que si bé és veritat que hi ha una implicació del món associatiu, però fixa't que el món associatiu implicat és un món associatiu que ja té connexió amb la Generalitat, però no és un món associatiu del món local. És a dir, quantes associacions d'immigrants hi ha a Badalona? Estan implicades en aquest pacte aquestes associacions? No, solament aquelles associacions que tenen unes activitats fora del seu món local i que d'alguna manera estan implicades diguem a nivell de Generalitat, etc. Però el món associatiu pròpiament dit, implicat en el pacte, en un pacte de Generalitat, jo diria que no. Si prenem seriosament la paraula món associatiu del món local. Jo insisteixo molt en això perquè això és molt important. Quantes associacions hi ha a Arenys de Mar o a Mataró i quantes d'aquestes associacions han estat interpel·lades per el pacte d'interculturalitat? Jo crec que aquí tindrem aquí un... Això seria un bon indicador. Vale? Tenim sí, sí. Aquí que, per tant, hem de mesurar bé totes aquestes coses. En un món, diguem, de poble, d'alguna manera, com pot ser el que comentaves tu, Sant Pol on jo visc, o Arenys, una mica més gran, o qualsevol del Maresme, etc., inclús Mataró, que és el més gran, etc., o Calella, que el tenim molt a prop també i que té unes característiques i unes dimensions molt diferents a nivell d'immigració, etc. Una característica important d'aquests pobles és que la ciutadania del poble es relaciona a través del món associatiu. Hi ha moltíssimes associacions, moltíssimes. Bueno, Sant Pol és que hi ha moltíssimes associacions i una persona pot estar implicada en 3 o 4 associacions. Si afegim associacions relacionades amb el mar mediterrani, pues hi ha moltes. Per tant, hi ha una xarxa associativa molt important. I aquesta xarxa associativa molt important té una influència perquè són els que conformen l'espai públic, són els que conformen l'activitat cultural, són els que conformen la vida dintre del poble.
Europa. I, per tant, és molt important implicar aquest món associatiu. I això és un repte de poble molt més que a nivell de ciutat, on segurament les xarxes són més obertes, on hi ha molta més gent, i un jo diria un percentatge molt més gran de gent que no està associada, que no pas en un poble, que d'alguna manera, d'una forma o altra, estàs implicat en alguna associació. I, per tant, això és una característica que crec que és un valor que s'ha de potenciar i que diferència d'una a l'altra. Òbviament, podríem entrar en altres diferències més de característiques de terreny, de territori, etc., de presència o no d'immigrants. No és el mateix Calella que Sant Pol a nivell de presència d'immigrants, a nivell d'escola, a nivell, etc., però ja ens aniríem ja a posar, diguem, la lupa en alguns detalls que crec que també valdria la pena si perseguim el debat, diguem, no? Això que has dit és molt important, perquè a començament d'aquest any jo vaig treballar en un projecte de Barcelona en el que vaig poder identificar entitats culturals de cultura popular catalana que estaven, bueno, no dic morint, però que tenien espai, recursos, i tenien com poca gent en aquest moment. I també tenien gent major que molt segurament no podrien continuar. I per altra banda, hi havia moltes entitats de persones diversament cultural que no tenien un espai, però tenien molta gent i tenien com aquest actiu. Doncs és una mica el que tu dius, no? És com veure aquestes necessitats i aquests avantatges per poder dialogar, no? En un espai de construcció del món associatiu, del qual Catalunya és, té un doctorat, no? Expert. Totalment. No, i a més, aquí estàs dient moltes coses, diguem, em suggereix moltes coses aquí. Primer, la reflexió de la relació entre el món associatiu immigrant o l'anomenem d'aquesta manera perquè és un món associatiu que es fa a partir dels immigrants. Pot ser un món associatiu immigrant mixte, és a dir, que hi ha moltes nacionalitats dintre, pot ser un món associatiu més regional, l'associació latinoamericana, no? Que no és una nacionalitat, aquí agrupa pues, tot el món latinoamericà. Hi ha molt tipus d'associacions d'immigrants, no? Des d'aquest punt de vista, però té la característica de que allà s'ajunten immigrants, segurament alguns ciutadans més activistes i pro-immigrants i res més, no? I després està l'altre món, que és el món d'associatiu, ciutadans d'aquí, no és un món ciutadà, és un món associatiu de tota la vida d'aquí, etcètera, no? Per desenvolupar algunes activitats, algunes reivindicacions, depenent de quins són els objectius d'aquestes associacions, etcètera, no? I clar, l'interculturalisme no és solament interacció entre persones, sinó interacció entre aquests dos mons associatius, no? Fins a quin punt aquesta interacció s'està fent, si hi ha projectes per fer-les, si hi ha una trobada. Clar, a mi em sembla bé, però també malament, que Barcelona, per exemple, promogui una festivitat del món associatiu immigrants, no? I aquí cada un amb la seva caseta, cada un amb els seus cuscús o empanades argentines o indi o el que sigui, o de Pakistan. Clar, això, fins a quin punt això és un projecte intercultural? No, per mi no és un projecte, per mi això és multicultural, perquè tu estàs enfatitzant les característiques diferenciadores entre un i l'altre, estàs provant, que jo no estic dient que és negatiu o positiu, estic dient que això, des d'aquest punt de vista, la promoció d'això, jo diria molt millor que si hi ha una activitat que reuneixi el món associatiu sense adjectiu, un món associatiu sense res més, doncs estiguin allà com un de més altres associacions d'immigrants, etc. Això jo crec que és important. L'interculturalisme encara que es faci a nivell de ciutat, a nivell de poble, no significa que s'ha de fer solament entre persones, es pot fer també entre agrupacions, grups de persones i en aquest cas associacions. Jo crec que és molt important, i
això s'està fent, bueno, pues aquí hi ha un interrogant, si, fins a quin punt s'està fent aquesta promoció, no, etc. Després està el tema de fins a quin punt els immigrants, en lloc de tenir com opció agrupar-se en moltes associacions en el qual hi ha un sentiment d'identificació nacional, cultural, etc., es poden identificar més per, bueno, pues, la colla sardinista, no? O etc., perquè té aquest sentiment i tal, etc. Per tant, l'immigrant aquí té dues opcions. Per què l'immigrant opta per una i per l'altra? Jo crec que és un objecte que, de reflexió política, pública, perquè segurament té unes implicacions diferents. L'interculturalisme cap a on aniria? O sigui, cap a on l'interculturalisme, ben entès, cap a on indicaria que s'ha d'orientar l'immigrant? Jo crec que és el món associatiu d'aquí, etc., i segurament amb la influència de que això pugui variar, és a dir, el món sardinista pot variar segurament per la penetració d'immigrants, i per tant està molt bé que varie, etc. És a dir, la incidència no és assimilació, és a dir, no és que l'immigrant s'incorpora i s'oblida i tal, sinó que com és portada la seva cultura, de les seves característiques diferenciadores, en el moment que s'incorpora dintre d'una associació suadisant, autòctona d'aquí, tindrà una influència positiva en el sentit d'evolució, en el sentit de desenvolupament i de transformació per incorporar, diguem, la diversitat dintre d'aquest món associatiu que segurament no estava acostumat. Dificultats, home, el món dels veïns, això són la situació de veïns és el tema pendent, és el gran tema pendent, perquè no oblidem que moltes de les activitats bueno, de reivindicació contràries moltes vegades a la diversitat o que problematitzen conflictes relacionades amb la té un punt de partença quasi sempre el mateix, que és el món de l'associació de veïns. Sí. Per tant, ojo amb l'associació de veïns, no en el sentit, sinó que quines polítiques es fan perquè l'associació de veïns es diversifiqui i tingui una representativitat similar a la que és la representativitat d'activitat de la societat, doncs això és un tema pendent. Sí, sí. Bueno, això s'està treballant perquè col·labora amb la CONFAP. Sí, sí. I precisament és clar, un tema, clar. És un tema que estem tractant. És fonamental. És fonamental, fonamental. Però sí. Això que en 10 anys, que tu abans em preguntaves en 10 anys quin balanç fem, home, pues, clar, el balanç diu, bueno, hi ha coses que s'han aconseguit i que s'ha de potenciar, hi ha coses segurament que s'han fet i que no cal fer-les, com el tema aquest de les fires, que jo diria les eliminaria, sí. Categòricament, perquè crec que no promouen la interculturalitat, sinó si que promouen un jo i nosaltres, que és precisament el que s'ha de jo i ells, que és precisament el que s'ha de extreure, perquè això és un marc diguem que interfereix en la interculturalitat, però que s'ha de promoure altres, i això jo crec que és un dels temes pendents. Un altre lloc també, ja que ho dius, és el món de les escoles, perquè jo recordo haver participat en un festival de menjars on jo vaig portar els meus patacones con guacamole, però en el moment que vaig voler participar amb el meu vot, amb la meva veu, amb tot el que portava de Colòmbia a la reunió de l'AMPA, doncs no em van mirar molt bé. Doncs és això, és exactament aquest, el que està aquest dient. És el tema, aquest és el tema. És en el món de l'educació és veritat que s'ha enfatitzat molt el tema dels nens, el tema del currículum, el tema de la interacció dels nens. S'enfatitza menys dues coses que crec que és molt important. Una és la diversitat dintre del professorat. Segurament aquí entrarem en temes, etcètera, però bueno, que la meva filla tingui un profe de mates marroquís seria estupendo. Fantàstic. Perquè això, com són relacions de poder d'alguna manera, quan la diversitat té molta dificultat de penetrar en les relacions de poder. Sí. I alterar-les, i això seria una d'elles pendent. Altres coses pendent, bueno, un director d'escola marroquí o filipí o
o equatorià, eh? Això, bueno, jo crec que ni en tenim, eh? No. Per tant, jo crec que això és fonamental, perquè segurament aquesta persona tindrà una visió de la diversitat segur, o, no diferent, però almenys una sensibilitat cap a allò. I després també el tema pendent és el tema de les AMPAs i el tema dels pares, de la interacció dels pares, sí, que segurament passa per les AMPAs, però no necessàriament. Per la interacció dels pares en una escola pot passar també a fora de l'escola quan estàs esperant el nen, que aquí hi ha, si tu solament fas una observació, és a dir, la interacció dels pares en l'escola, segurament veuràs com les interaccions dels pares segueixen uns patrons de diversitat que segurament no és la que volem, perquè no és intercultural, segurament, molts aspectes, és a dir, que la gent immigrant és un... clar, solament aquesta fotografia, com canviar-la, això és un tema polític. En l'espai públic fonamental, que és l'espai d'espera dels nens a l'escola. Si ja entrem en interacció a través de l'AMPA, a través de l'organització de les activitats dels nens, a través de la implicació, perquè l'AMPA no solament és organització d'activitats, sinó també és implicació en el currículum, en la política de l'escola, aquí clar, com es pot fer aquesta activitat de reivindicació en una escola si la representativitat de l'AMPA no correspon a lo que és la diversitat de l'escola? Doncs aquí hi ha un problema. Clar, bueno, aquesta representativitat es pot dur a diferents esferes, no? Clar. A la política, a la de l'educació, sí, sí, etcètera, no? Sí. Que no representen, bueno, en el cas de Barcelona, pendent. Gairebé un 30%, no? Sí, sí. Ni a l'administració pública, etcètera. No, clar, segurament que hi ha inconvenients legals en el sentit de que és molt difícil assegurar la diversitat, la representativitat de la diversitat en estructures institucionals, perquè hi ha un requisit que és has de tenir el DNI i has de ser espanyol, és a dir, els immigrants no tenen dret a la funció pública, és a dir, no poden contribuir, si agafem teòricament el que significa un funcionari públic, no poden contribuir i donar un servei per contribuir al funcionament de la societat en un aspecte o des d'una perspectiva o una altra. Clar, això és un tema reiterat, és un tema problemàtic, és un tema que s'hauria de mirar legalment com aquí és on els partits polítics i bueno, pues els aspectes de les dimensions d'immigració dels partits polítics haurien d'incidir. Bueno, això legalment és possible, com modificar-lo, és constitucional, com fer-lo visible i obrir un debat sobre això, jo crec que això és fonamental, perquè això és una anomalia, és una anomalia del nostre país, és una anomalia i sobretot a nivell de Catalunya, pues, es trobem amb això, clar. A partir d'aquí pots trobar altres vies per assegurar la representativitat quan hi ha aquests inconvenients legals, però les altres vies seran vies estratègies perquè no pots penetrar aquesta paret legal, això. I això es fan algunes coses, però jo crec que això és fonamental. El que no podem nosaltres i els que treballen el tema de la diversitat és precisament agafar-se aquest impediment legal per no fer res. Exacte. Això jo crec que és un error. I això és un error que segurament en molts debats apareix. I tant. Un altre tema que no sé si és dels teus temes d'estudi, però que conveïn pots parlar d'això, i és el tema dels menors no acompanyats. Com hi ha alguna metodologia en el interculturalisme que, no sé, que doni alguna pista per treballar aquestes migracions que impliquen... Bueno, el tema aquí estem, quan parlem de la interculturalitat, estem assumint d'alguna manera una normalitat de les persones que estan buscant treball com de societat, no? Per tant, aquí estàs entrant en un terreny on estem veient que és una problemàtica social, és una problemàtica social. Els menors no acompanyants, sigui quin sigui la nacionalitat d'entrada, quines institucions s'ocupen dels menors que no tenen pares o que els pares tenen alguna dificultat social o el que sigui i que han d'estar ubicats en famílies, etc.
Clar, a mi preguntes que em sorgeixen, diguem que són temes no resolts, per cap societat europea té resolt aquest tema. És veritat que aquí es fan molt més patents perquè el número és molt més creixent, les problemàtiques són molt més, i s'ha optat per una desterritorialització del tema, és a dir, en lloc de tenir-los concentrats tots en un lloc, doncs es parla amb ajuntaments, complicitat, etc., o no, i es col·loca d'alguna manera, es fa una distribució territorial de la problemàtica amb tot el que suposa de conflicte, perquè si sorgeix un conflicte entorn a això, pot ser degut a, per mi, és degut principalment a que no s'ha fet una pedagogia prèvia, o no s'ha fet suficientment una pedagogia prèvia. Pedagogia no significa que l'alcalde surti i tal, pedagogia significa buscar aliances en el món associatiu, etc., per intentar comprendre la situació i buscar una aliança i un compromís de societat i de poble per poder fer un acte de solidaritat, un acte que la solidaritat és molt important, no solament és welcome refugees, sinó que fem, això jo crec que s'ha de treballar, tots aquests aspectes. I després està l'aspecte una mica dubtós de, és veritat que aquí ens trobem en situacions legals, moltes administracions que no se sap com distribuir, perquè estan moltes administracions implicades, però els pobles tot això ho saben, perquè moltes vegades en un poble es vol fer alguna acció o alguna pràctica, o es vol modificar algun aspecte, sobretot ara aquí en un poble com que tenim la Renfe sempre enmig, doncs aquí tenim com tres administracions en aquest mateix espai. Aquest mateix espai l'Ajuntament no pot tocar perquè aquí hi ha tres administracions, i quan hi ha moltes administracions que no poden tocar un espai, què passa? No passa res, i aquest és el fallo. Exacte. Perquè com cap administració pot fer alguna cosa, perquè sempre és l'altra o depèn de l'altra la complicitat, hi ha dos vies: o bé hi ha una entitat superior que diu, escolta, us poseu a parlar del tema, vale? Però clar, o bé no es fa res, i clar, i aquí és on jo crec que el tema multinivell o multiescalar, és a dir, que són temes que impliquen moltes administracions i complicitats, jo crec que aquí s'ha de treballar millor. Clar, aquí entrem en temes d'ideologia, si totes les administracions implicades són de la mateixa ideologia o no, o es peguen entre ells, i aquesta forma de fer política tan incomprensible per part de, si prenem la política com un servei públic, tan incomprensible electoral que existeix i en el qual estem avui. Per tant, el tema dels menors és un tema que s'ha d'abordar des d'aquesta perspectiva, penso jo, molt més àmplia, molt més holística, diria jo, i no tan puntual, i també, si estem parlant d'interculturalisme sobre aquest tema, doncs l'interculturalisme és contacte, i contacte significa promoure el contacte entre persones de diferents orígens. Si aquí el tema dels menors, els menors no tenen contacte o no tenen activitat de contacte amb altres de la seva edat, una forma de promoure el contacte és a través de la cultura, a través de veure quines són els seus interessos culturals. Si li agrada un el graffiti, als menors li agrada el graffiti, pues la fiques amb els joves que fan graffiti del poble o el que sigui, etc. Però hi ha maneres de promoure segurament aquestes coses que s'han d'explorar, no dic, però sobretot quan sorgeix un conflicte d'aquestes característiques en pobles com Arenys, Canet i allà on tenen menors, jo per mi és un indicador d'una falta de política. Aquí ha faltat política en el sentit més honorable de la paraula política. Sí, malauradament, com has dit, ha de veure una administració superior que posi a dialogar, però mai ve això de la aquesta pressió no pot venir ni de la societat civil ni dels moviments, doncs és bastant frustrant, no? Per així dir-ho. Tu mateix l'has expressat, quan la societat sent pressió, sigui quin sigui, la seva manera d'expressar-se moltes vegades pot ser agressiva, o pot ser de conflicte, pot ser d'aquestes, i sobretot si se senten legitimats perquè en les seves reivindicacions, perquè
estan orientats per un marc teòric, encara que no ho sàpiguen, d'un jo i els altres, doncs se senten molt més legitimats per ser molt més agressius, perquè els altres contra qui estem lluitant no són dels nostres. Per tant, et sents molt més legitimat a ser molt més agressiu. I per tant, això és són temes que s'han de trencar, i això no és, si la societat no té eines per trencar-lo, la política ha de buscar eines per trencar precisament totes aquestes lògiques que hi ha darrere de la societat i que orienta moltes vegades les seves formes d'expressió. No? I una mica ja per acabar, m'agradaria que parlessis del que estàs treballant ara, que he llegit un article molt interessant que parla sobre una agenda urbana de la migració mediterrània, que parla del Mediterrani com escenari de governança, no?, de geomigració, desencanto del procés de Barcelona, no?, que ja ens explicaràs què és això. I també aquí parles de com s'ha de sortir d'una visió eurocèntrica per adoptar un pensament mediterrani holístic de la migració, i que tu anomenes Med Thinking. Què és això? Bueno, això ja entrem, necessitaríem més temps. Además, però tenim temps, eh? Lo que m'agrada és que crec que has resumit bé els punts importants d'aquest article, i això sí que m'agrada, perquè bueno, no només l'has llegit, sinó que destaques els punts importants que d'alguna manera en el moment que jo vaig escriure'l estaven aquí. Hi ha moltes coses darrere, aquest és precisament un treball en el que jo estic ara fent, etcètera, que té moltes vessants i que, per tant, diguem-nos que bueno, en podem parlar tranquil·lament dintre d'un any, perquè hi haurà molt més progrés, etcètera, etcètera. Bàsicament, la idea bàsica sempre és un descontent perquè hi ha coses que no s'estan fent bé i que tu perceps que d'alguna manera estem parlant de la immigració mediterrània, estem parlant de la crisi dels refugiats, estem parlant de les pateres, però estem parlant de la mobilitat dintre del Mediterrani, no? Estem parlant també de lo que jo en aquest article, si no el menciono en aquest article, en uns quants que ara apareixen, jo parlo de talassocràcia. Talassocràcia és el domini del Mediterrani. La història del Mediterrani és una història de la talassocràcia, on el poder va passant d'un a l'altre. Els romans van vèncer, diguem, als fenicis i van vèncer als cartaginesos i van agafar el poder del Mediterrani. Però en el Mediterrani sempre hi ha hagut una estructura de poder molt forta, i en aquest moment el poder està en la Unió Europea, que és el que problematitza tot el que és la crisi, és el que construeix aquesta narrativa de crisi, etc. No? Segurament hi ha altres narratives que no arriben a penetrar, no? Per tant, el procés de Barcelona que has mencionat és un procés que s'inicia en el 95, és un procés que intenta fomentar la interacció, en termes quasi d'interculturalisme, no? la interacció econòmica, la interacció política i cultural dintre del Mediterrani, perquè vol crear un espai d'estabilitat que no hi ha. Clar, després de 25 anys, el balanç és desencant perquè no ha aconseguit l'estabilitat. Aquest ideal d'estabilitat, aquest ideal de temps, sinó que hi ha el que jo anomeno aquí una geomigració, és a dir, una geopolítica de la immigració on els immigrants formen part, diguem, de les relacions d'interessos entre estats, no? I per tant, i jo, el balanç que jo faig de tot això, que estic parlant molt ràpidament, però que podíem estar molt més temps i amb molt més detalls, per mi és un fracàs dels estats. És a dir, el procés de Barcelona ha estat en mans dels estats, i el que s'està veient és que els estats entre ells no s'entenen. No s'entenen ni entre europeus, perquè en temes de refugiats es passen la pelota una a l'altra. Vull dir, no s'entenen entre europeus. Com vols que s'entengui França, Egipte, Algèria i Jordània i etcètera, no? I Marroc, no? Clar, és molt més difícil quan ja interfereixen ja temes ja no de nacionalitat, sinó religiosos, i interfereixen altres temes, no? Pues és molt difícil l'entendre. I doncs, des d'aquest punt de vista, els estats han fracassat. Per mi han fracassat. Per tant, jo estic dient un sentit comú, sentit comú. Escolta, la pregunta és, no serà més fàcil posar en relació Barcelona i Alger que no pas Espanya i Algèria? Segurament que entre ciutats tenen unes complicitats,
I hi ha unes relacions que s'estan desenvolupant, hi ha una xarxa de ciutats que s'estan desenvolupant. Barcelona està liderant. Barcelona és una de les ciutats europees que estan més en xarxa de ciutats. Això està en moltes xarxes de ciutats. Per tant, hi ha un procés de xarxes de ciutats que s'està creant precisament perquè les ciutats estan veient que els estats que estan allà a dalt no estan parlant de les seves coses, dels problemes de ciutats relacionats amb immigració. I segurament que els estats estan prenent decisions que moltes ciutats discrepen en temes de refugiats, en temes de tal. Per tant, les ciutats comencen a interactuar entre elles per intentar crear una narrativa nova, no? Això és l'agenda local. Això és el que jo estic dient. Aquesta agenda local de ciutat, no solament a nivell d'això, sinó a nivell d'associacions també, o de ONGs que estan treballant en el Mediterrani, Open Arms i tot això, tenen la complicitat de moltes ciutats, la ciutat de Palermo, la ciutat d'Izmir en Turquia, Palermo en Sicília, cada vegada Nàpols també a Itàlia, Atenes, hi ha moltes ciutats o a Malta, que també hi ha moltes ciutats que comencen a buscar unes formes de gestionar el tema de la immigració segurament seguint altres patrons, altres lògiques que no és la lògica de protecció, estabilitat, seguretat, aquest dels estats, etc. Per tant, això és una agenda nova que s'està treballant, que està apareixent i que crec que s'ha de fomentar. Per això jo estic dient aquí que una agenda local és necessària, una agenda que proporcioni eines a les ciutats a que comuniquen entre elles, perquè és molt important que les ciutats comuniquen entre elles sobre temes que els hi afecta directament, que és el tema de la immigració. Hi ha estructures de comunicació entre ciutats del nord, sud, est, oest del Mediterrani? Molt poques. I les que s'estan fent estan fent amb molt esforç per part de les ciutats, amb molt voluntarisme, però no hi ha una estructura i jo aquí estic demanant això. D'acord. Doncs molt interessant, d'aquí un any ja m'explicaràs més coses. Bueno. I moltíssimes gràcies, Ricard, ja saps. Venga, que aquí encantat. Tens un espai i moltíssimes gràcies. Pues encantat d'estar amb vosaltres i encantat també de compartir aquest moment amb vosaltres. Moltes gràcies. Venga, adéu.